En el quilòmetre zero d'aquesta setmana provarem la nova aposta de Harley Davidson per aquesta temporada. Es tracta de l'Street 750, una moto per fer-la servir per qualsevol lloc, per carretera, per ruta, per ciutat. Revisarem el nostre cotxe abans de sortir de vacances i disfrutarem amb les prestacions dels últims models d'Aston Martin i del Porsche 911 Carrera 4. Nosaltres a quilòmetre zero tenim tot preparat. Comencem? Benvinguts. El concessionari oficial Harley Davidson Barcelona us ofereix aquest espai. Aquí tenim la nova Street 750, una novetat genuïnament Harley-Davidson, inspirada amb la XL CR1000 Cafe Racer dels anys 70. Una moto amb unes característiques molt específiques i molt particulars. Començarem explicant les principals característiques estètiques del model. El cupolino Cafe Racer, principal característica del model, amb el dipòsit de 13 litros tipus llàgrima fat i donant aquest acabat final amb el colín tipus overroad. Les llantes d'alumini en negre, de perfil baix i d'alumini lleuger, que tornen a recordar-nos a la mítica XL CR1000, el filtro en carcassa semicònica, un altre icono de la marca estèticament parlant. El tub d'escapament 2 en 1 amb perfil Racer, que li dona una configuració extremadament furiosa a tot el conjunt de la moto. El que ens ofereix aquesta nova Street 750 és unes característiques que ens permeten arribar a un ampli espectre de clients. El seu baix pes, la seva manejabilitat i el seu motor refrigerat per aigua la fan una Harley Davidson diferent a la que hem tingut fins ara. Una de les principals característiques de l'Street 750 és el nou motor Revolution X. Un motor refrigerat per aigua, bicilíndric, 6 velocitats, un motor amb un caràcter, com la moto, molt versàtil. Un altre dels blocs importantíssims de la nova Street 750 és la seva versatilitat per ciutat. Una moto que, per les seves característiques de pes, alçada, sillín a terra, ens permeten moure'ns per ciutat, entre el tràfic, pujar i baixar aceres sense dificultat,
tot allò que fins ara amb els altres models de Harley era més difícil d'aconseguir. El que la marca Harley-Davidson ens ha proporcionat amb el nou model Street 750 és una moto amb un ampli ventall d'utilització. Una moto que et permet fer ciutat, carretera, ruta... És a dir, una moto per utilitzar-la cada dia.